El pallasso que no volia fer riure. Autor: Enric Larreula. Il·lustrador: Ismael Balañà. Hi havia una vegada en un circ un pallasso que estava cansat d'haver de fer riure cada dia. A mi sempre em toca fer riure als altres, i jo hi ha dies que estic trist i no en tinc ganes de fer riure. Pensava el pallasso d'aquell circ. Tan bonic com deu ser fer de domador, o de trapecista, o d'home forçut, que són feines que les pots fer igual tant si estàs trist com si estàs content. Pensava. Així és que un dia, en plena funció, es va disfressar de domador i es va ficar la gàbia dels lleons. Però noi, quan va veure que els lleons obrien aquelles bocasses amb aquelles dentotes, va agafar por i va arrencar a córrer tot donant voltes per la gàbia. I la gent, que es va pensar que allò era un número còmic, vinga a riure. Finalment, el van treure de la gàbia i ell, tot decidit, s'enfilà al trapezi i es deixà anar d'un trapezi a l'altre. Però com que no en sabia, va caure a la xarxa. I la gent vinga a riure. Saltar de la xarxa i agafar uns pesos molt grans d'aquells de bola que feia servir l'home forçut i començar a fer força per aixecar-los. Les boles de ferro no es movien, però ell va arribar a fer tanta força que se li van trencar tots els botons i li van caure els pantalons a terra. I la gent es cargolava de tant riure. I tant van riure que el pallasso va comprendre que allò que li sortia millor era fer riure els altres. I des d'aquell dia va fer sempre més de pallasso.